Bon dia, em dic Miquel, tinc 38 anys i tinc 2 filles. Tinc un màster en ciències i 2 doctorats. Voldria patentar la màquina del temps. Li he deixat fora tots els documents que necessita. Ha portat el DNI. Merda, sabia que m'oblidava alguna cosa. I sobretot no toqueu la màquina. On hem anat a parar? He de trobar a les meves filles. Sembla que estem al passat en un vaixell pirata. Hola. Ah!